Hola família, què tal? Soc Marc Escudero i estic aquí per anunciar-vos que queden només 3 dies per l'Andorra Remember Festival segon aniversari. Així que família, si encara no tens la teva entrada, jo no trigaria. Em sembla que estarem a punt del sold out. Jo en tinc moltíssimes ganes de tornar en aquesta sala tan emblemàtica, l'antic Tabola, que fa més de 20 anys que no trepitjo. Així que per mi serà un plaer estar amb tota la gran família d'Andorra Remember Festival, al costat del meu germà gran, Rubén XXL, i del meu germà petit, Dani BPM. Així que família, serà un festival autèntic, el més bèstia d'Andorra. Així que no t'ho perdis, les entrades estan volant, queden molt poques i no diguis que no t'hem avisat. Ens veiem dissabte.